Què tal? Bé. Que vens a buscar a Gordi? Sí. Ah, ja ho he llegit al foro. Com està? Ja heu començat a fer el box? Sí. Vale, no són pares encara, no? No són pares ni mares. Ni mares. El Jardinet dels Gats neix de la necessitat de donar resposta a situacions d'abandonament dels felins aquí a Barcelona. Hola! Hola, princesa! Hola! I anar una miqueta més enllà, no? No només el fet de poder rescatar o salvar la vida amb un gat o donar-lo amb adopció, sinó buscar la manera de fer-ho organitzadament i poder donar més abast i més respostes a les situacions que ens anàvem trobant. Soc l'Àlex Salvador i soc la coordinadora del Jardinet dels Gats. Què fem amb aquesta panxeta? Aquí. Anem a casa? Ja està. Ui, quin mal rato. Ja està, no passa res, no passa res. Gordi, bueno, que vagi bé, eh? Què? Té pinta de ser jove, deu ser Sí. primeriza, no? Té tota la pinta. Aviam com va. Us aniré explicant, pujant al foro vídeos. Els gats són la meva passió i fa 9 anys que dedico el meu temps i la meva feina al Jardinet dels Gats. Des de sempre, a casa s'han recollit gossos, gats, bitxos que rondessin per casa. La meva mare doncs, els havia recollit, els havia donat amb adopció. Així que bueno, jo em vaig trobar 2 gatets recent nascuts quan tenia 9 anys i vaig arribar a casa i li vaig dir «Mama, mira què m'he trobat». I a partir d'aquí va començar la meva trajectòria amb els gats. A partir d'aquí vam seguir fent conjuntament les coses, és a dir, quan ens trobàvem un gat, doncs mama, què fem? O com ho solucionem, tot això, perquè clar, no podies anar-te quedant gats tu, havies de trobar solucions. Així que ens vam passar molt de temps com a particulars vivint situacions de certa angoixa, perquè et trobes un animal abandonat i no saps què fer, realment estàs molt perdut. Amb la meva mare i el meu pare vam començar a detectar la necessitat de fer un pas més i vam dir que per què no ens tiràvem a la piscina. I cadascú, vam estructurar una mica les feines que podia fer cadascú, primer molt en petitet, i a poc doncs, anar fent-ho gran i anar organitzant-ho en funció de com anaven arribant les demandes i les situacions a Ciutat Vella, que n'hi havia moltes. Hi havia molts llocs on actuar, hi havia molts gats que rescatar. Va ser posar la primera pedra al jardinet, que era el primer punt calent que vam començar a controlar com a colònia, i a partir d'aquí, doncs, a data d'avui. Un dels darrers rescats que hem tingut al Jardinet dels Gats ha sigut una gateta que li hem posat Gordi. La van abandonar amb un solar, que era força inaccessible, i l'equip de rescats va haver de sortir durant diverses sessions per finalment poder rescatar-la amb una de les gàbies trampa. I vam descobrir que estava embarassada, molt embarassada. He decidit portar-me la Gordi cap a casa perquè pugui parir amb tranquil·litat. És una responsabilitat tenir una mare amb uns cadells, pel temps que suposa tenir-los i tot, doncs, i la immediatesa del cas. De moment no hem tingut casa disponible i així que faig de casa d'acollida de la Gordi i que pugui estar tranquil·la mentre espereixi. He habilitat una mica l'espai perquè pugui tenir diferents llocs on hi hagi la possibilitat que pareixi. Al final sempre acaben escollint el racó com a sota el sofà, però li posarem unes mantes i unes tovalloles i que pugui triar. De fet, ara ha menjat una miqueta de llauneta, vol dir que de moment la cosa va bé i anar controlant quan arribi el part, suposo que les metes es aniran inflant i anirem veient una mica com ella va portant el procés. És el meu primer part, nerviosa no, el següent, i esperant i expectant aviam com es van donar les situacions, això sí, amb el recolzament de l'equip veterinari que estarà allà on fire, esperant que la Gordi tingui els petits.
Bàsicament avui el que mirarem és si els bebès estan... si els hi batega el cor, vaja, perquè no... és difícil veure quants n'hi ha. Vale? Però mirarem aviam. Vamos a ver. Vinga, som-hi. A veure aquesta panxota. Soc l'Anna, veterinària de la clínica S.A. Veterinaris. De moment hi ha bebès. Mira, veus, aquí es veuen les costelletes. Aquí, i ara buscarem aquí dintre el cor que bategui. Amb ella el que se li veu ja és que té les mames plenes de llet i vaja, que això és qüestió de poco tiempo. Aviam, no cal intervenir massa perquè ella parirà soleta gairebé segur. Quan comenci el part, doncs que veieu que surt bé i que ella s'encarrega de tot. Normalment les gates són perfectament capaces, però sí que és bo que estigueu a prop per si hi hagués alguna complicació, perquè ens poguéssiu trucar i poguéssim decidir si s'ha d'intervenir o no. Bàsicament és això. Jo en principi tant a la Xispis també que baixi per si jo en algun moment no estic i tal, que no deixar-la sola. La Xispis és una companya que té una altra entitat, certs projectes els tenim en comú i en casos com el de la Gordi o acollides complicades, doncs ella ve a ajudar-me per tema de temps i de més, que ella té més disponibilitat, a fer el control dels primers dies, sobretot de la Gordi, un cop està a casa. Hola. Buenas. Suerte que has venido, nena, porque me tengo que ir a correr. ¿Cómo estás? ¿Bien? Yo diría que a punto, Casi, ¿eh? casi. Sí. Está con las hormonas súper alteradas, te va bufando, te hace croquetas. Bueno, ¿vale? Cualquier cosa me pegas un toque. Te llamo. ¿Vale? Vale. ¿Vale? Merci. Chao, nena. Soy Montse, me llaman Xispis y soy amiga de Àlex. Fins fa un any la gestió principal del jardinet requeia sobre els meus pares i sobre mi. Malauradament els hem perdut a tots dos i en tot aquest procés la Xispis ha fet encara de més recolzament i ens hem implicat en projectes comuns, a banda de que hi ha altres persones que hi colaboran. Yo a Àlex la conocí hace unos 4 años, le pedí consejo para montar mi asociación y a raíz de eso nos fuimos conociendo cada vez más y nos hicimos amigas. Hasta el día de hoy le he ayudado en todo lo que he podido, ella a mí, en hacer rescates, en firas y todo esto. A raíz de quedarse sola, pues me he implicado más para que ella no se agobie. Por lo tanto, pues en temas como de Gordi y esto, pues vengo y la cuido y en lo que haga falta se la ayuda. El canvi ha sigut molt brusc i realment quan tens una organització molt enquadrada és complicat amb un temps rècord que l'entitat no pateixi aquesta pèrdua a nivell de funcionament. En principi, els veterinaris ens van dir que la Gordi pariria sola a casa, que probablement es colliria a la nit per tenir els cadells quan estigués tranquil·la. Al matí la cosa no anava bé. La cap de voluntaris que es va oferir per fer el cangur de matí se'n va adonar que portava una part de la bossa en fora, però que no tenia contraccions, no tenia cap simptomatologia de que allò anés a bon port. I vam parlar amb els veterinaris per veure ells com ho valoraven. En principi ens van dir que deixéssim passar una horeta o un parell d'hores per veure com es desenvolupava tot, fins al moment en què vam dir que ja havien passat 2 hores i que allà no hi havia ni una sola contracció. Aleshores ens van recomanar portar-la cap a la clínica i va venir la Xispis per poder portar-la cap al veterinari per fer-li una cesària. Realment portava un gatet atrevessat el primer i si hagués estat al carrer hagués mort, la mare i els petits. Gordi. Mira. Buenísimo. Molt bé. Así. Molt bé, espera. Muy bien. Molt bé, sí. Que no, mira. Aquí.
Vinga, va. Vine. Molt bé. Normalment feia les acollides a casa perquè estaven els meus pares, la meva mare s'encarregava del tema d'acollides i de part de gestió. Actualment, al no ser-hi ells, doncs jo m'he endut la Gordi uns dies, però no puc donar a l'abast entre la feina, la gestió del jardinet, els meus gats i la Gordi i els seus petits. Així que hem tingut la sort de trobar a la Núria Simón, que li farà l'acollida temporal. I els tindrà fins que acabi el procés d'adopció, tant dels cadells com de la Gordi. Quan rescates un gat o un cas com la Gordi, te'n dones compte que si tu fas quelcom més, salves vides. I això no té preu. És aquelles motivacions que no les trobes fàcilment. Aleshores, doncs ara és una barreja d'emocions perquè realment estàs molt contenta perquè estarà en una casa d'acollida ideal, però és com quan els adopten, tens aquesta sensació que estàs molt contenta però a la vegada tens aquella tristor perquè des del moment en què entren a casa teva formen part de la teva vida. Aleshores, quan t'hi has de desprendre, doncs també es barregen aquestes emocions. El jardinet és el millor homenatge que els hi puc fer als meus pares, continuar endavant i demostrant tot el que ells m'han ensenyat i m'han inculcat durant tota la vida, que en la vida quan un pot fer alguna cosa, l'ha de fer. Si pot ajudar algú, l'ha d'ajudar. Tu t'has de bellugar pels altres quan ho necessitin, siguin persones o siguin gats o siguin gossos o fures, és igual. Però si algú et necessita i movent-te tu pots solucionar o ajudar algú, sense dubtar-ho. Aleshores mai em plantejaria, jo crec que mai em plantejaria deixar-ho.